Natividad, aquí on ens trobem avui, abans era una fàbrica, oi? Sí, sí. Una fàbrica de què? De colorants, que es deia Ciba. Que es deia Ciba? Ciba, sí. I el seu marit aquí va treballar molts anys? 37. Déu-n'hi-do. Va venir molt jove, sí. I en aquesta fàbrica de colorants, també farmacèutica, hi treballaven dones o no? No, dones, sí, les que n'hi havia, la de la piscina. No sé, les que n'hi havia, no ho sé. Però tot el que hi havia eren homes. La majoria eren homes? Homes, homes, tot, d'aquí de Santa Coloma, tots. I què li sembla amb el que s'ha convertit? Pues en un lloc molt bo, molt maco i molt beneficiari per Santa Coloma, l'ha donat molta vida. I també per les dones? I per totes les dones, clar, perquè ha sigut una cosa molt bona. A mi m'agrada molt. Quan la vas veure, m'ha agradat molt. Ha sigut una cosa molt bona. Doncs avui, com ho hem dit, ens trobem a la Ciba, Santa Coloma de Gramenet, on comencem Espai Públic 2030, un programa que avui parla d'igualtat de gènere. El punt 5 de l'Agenda 2030 de Nacions Unides es planteja l'objectiu de la igualtat de gènere, també l'empoderament de totes les dones i nenes. Avui, a Espai Públic 2030, parlarem d'igualtat de gènere, també en quin punt ens trobem. Ho debatrem amb els convidats que ja ens acompanyen avui aquí a la Ciba Santa Coloma de Gramenet, però també us oferirem altres continguts, com per exemple un cara a cara amb l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, i la sociòloga Marina Subirats. A més, el nostre company Jordi Sacristán, des del plató de la xarxa, estarà acompanyat per l'escriptora Montse Barderi. Com dèiem, avui volem parlar d'on som, però també d'on anem i dels deures pendents, com per exemple el que tenim amb la violència masclista. Us oferirem un reportatge que tindrà diferents testimonis, dones que han estat maltractades, però també homes que han estat maltractadors. Un reportatge que hem titulat Amors maltractats, dues paraules que juntes avui, al segle XXI, no haurien de tenir sentit. Mi criterio era el que mandaba, y punto. Y si no se hacía lo que yo quería, la bomba. Hoy lo pienso, era un machista acabado. Jo puc arribar a oblidar i a curar-me abans d'una bufetada, d'una estirada de cabells, de pessigades, de rotures al braç, d'agafar-me per la força. Tot això crec que ho he pogut oblidar. Però el que no puc treure de dintre és tot el mal que m'ha fet a nivell psicològic. Identifica-te con la valiente. De cara al futur, en què penseu que us heu enfortit amb tot això, amb tot el que heu patit? Y pero mira qué motivo te doy yo pa que no me dejes a mi vivir tranquila. Aquest ha estat només un petit avançament d'aquest reportatge ampli sobre violència masclista que podrem veure d'aquí una estona al programa aquí Espai Públic 2030. Ens farà reflexionar i farem altres reflexions. Ara és el moment del debat amb els nostres convidats. Enrico Moramalo, sociòleg, gràcies per acompanyar-nos. Xavi Paz, alcalde de Molins de Rei i també vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. Joan Amat, empresària, i Aurora Anton, periodista, docent, com us deia, benvinguts aquí en aquest programa Espai Públic, amb una primera pregunta, una primera reflexió. En quin punt dirien que ens trobem pel que fa en aquesta cursa de fons per assolir la igualtat de gènere entre homes i dones? Doncs bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me. De forma molt breu, jo diria que hi ha elements per l'esperança, per poder avançar, i la trajectòria en el temps ens dona dades que ens permeten pensar que s'estan produint canvis, però també elements de preocupació, perquè hi ha molts elements també de resistència i de reacció masclista. Bé, bona tarda i gràcies també per donar veu al món del municipalisme català.
Les dades, si ens referim, per exemple, a l'Institut Català de les Dones i al seu índex d'igualtat de gènere, a l'Observatori, el que ens diu és que aquest índex estableix que Catalunya està d'una escala de 1, que és la màxima desigualtat, i 100, la màxima igualtat, Catalunya està en el percentil 72. El país europeu amb més igualtat seria Suècia en l'índex del 83 i el menys Grècia del 53. Per tant, estem més a prop dels països que representen màxima igualtat, però com diem, hem de córrer, tenim pressa. El 2030 està a tocar i és injustificable que aconseguim la igualtat plena entre homes i dones. L'alcalde ja ens ha fet un avançament de dades, de seguida en coneixerem alguna més, però abans, Joan Amat. Mira, jo et diria que estem molt a la vora d'assolir la igualtat des del punt de vista jurídic i de dret, molt lluny encara d'assolir la igualtat real, perquè aquesta és una igualtat que jo demano als polítics que es faci molta pedagogia, o sigui, per desplegar les lleis es necessita molta pedagogia i s'ha de treballar el canvi cultural, perquè si no la llei es queda a la llei, al paper. Encantada de ser amb vosaltres i jo penso que estem en un moment en què els moviments socials i polítics feministes són imparables, perquè és una qüestió de drets humans. I tal com comenta la Joana, no? Hi ha molts canvis en aquests moments que són formals, que són necessaris, però estem en un moment en què cal fer una transformació profunda per realment assolir aquest objectiu de tenir un món just on homes, dones i totes les identitats sexuals possibles ens sentim bé i en igualtat. Ara ens hi posarem en profunditat, però, com deia abans, l'alcalde ens ha avançat algunes de les dades que ara ens explicarà bastament la nostra companya Carina Bellbé, una radiografia de quina situació ens trobem a Catalunya pel que fa a la igualtat de gènere. Carina. La discriminació de la dona al món laboral té a veure sobretot amb el salari. I és que la bretxa de gènere entre homes i dones a nivell salarial és del 22%. Això què vol dir? Doncs que les dones cobren 6.350 euros menys que els homes de mitjana anual. Aquesta diferència salarial es veu en tota la vida laboral de la dona, però sobretot és en el tram dels 55 anys on és encara més acusada. És que aquesta diferència és de 9.000 euros a l'any. Una altra de les discriminacions de la dona al món laboral té a veure amb l'anomenat sostre de vidre. Què vol dir això? Doncs aquesta dificultat de la dona per accedir a càrrecs directius. I és que, si ho veieu, doncs gairebé només un 40% de les direccions són femenines. On són elles més presents? Doncs són més presents a llocs administratius i comptables, a llocs de treball de venda i restauració o també a ocupacions elementals, encara que elles hi ha més científiques i intel·lectuals. Què més? Un altre dels exemples d'aquest sostre de vidre el tenim en el món acadèmic. I és que, malgrat que la dona està més present a tota la carrera universitària, només un 22% arriben a ser catedràtiques. Quin és un dels motius que s'esgrimeix per explicar aquesta dificultat d'accedir a càrrecs directius? Doncs una pretesa incompatibilitat amb la maternitat. I és que les dades demostren que el 92,5% de les excedències per cuidar de fills encara, clara, se les agafen les dones. Doncs moltíssimes gràcies, Carina. La Carina ens anirà portant més dades durant aquest debat, però ja ho hem vist. Encara hi ha carreres de dones, carreres d'homes, pel que fa a la universitat. També hi ha desigualtats en el cas de les cures a altra gent, pel que fa a fer-se càrrec de les tasques de la llar. Però més enllà d'això, Joan Amat, la pregunta seria què entenem per igualtat de gènere? Si encara hem de parlar de gènere, que aquesta seria una altra. Jo crec que ja hem de superar el gènere. Val? Al segle XXI el gènere és un tema que hauria de... Perquè al final el gènere és un tema també cultural. Nosaltres parlem de la persona. I si poses la persona al centre, aleshores això eleves la situació
I realment dones una mirada molt diferent, molt més de 360 graus. I nosaltres quan, per exemple, fundem Copersona, que és una associació per trobar un nou marc de corresponsabilitat social pel segle XXI, que és un projecte de 7 anys, però que l'hem posat en marxa. Una mica l'agenda 2030 del món empresarial, no? Sí, ens vam avançar el 2018. No, perquè Copersona posa, no és el món empresarial, és precisament és posant la persona en el centre, intentar harmonitzar la persona des del punt de vista de la seva part professional, de la seva part personal i de la seva part familiar. O sigui, la idea és conjuminar i harmonitzar tres mons que conviuen en la persona. Entenc el que planteges i jo potser ho interpretaria en una altra clau. Crec que si hem d'anar cap a... Si parlem de a què hauríem d'aspirar, crec que, evidentment, la categoria gènere seria una categoria que hauria de desaparèixer, de la mateixa manera que podríem parlar d'altres desigualtats, però mentre aquesta realitat no es produeix, crec que és una categoria molt important per precisament analitzar les desigualtats i poder-les identificar. De fet, el propi concepte de gènere apareix com una manera de poder visibilitzar aquestes desigualtats. Jo potser pensaria més en termes de, jugant també amb el doble sentit de la paraula, en perdre el gènere o en degenerar-se. I per tant, en tenir com un rastre d'on venim, de que venim d'estructures socials profundament sexistes, profundament binàries, en què a més la possibilitat de que hi hagin vivències i experiències d'altres formes de sexualitat, de sexe i de gènere acostumen a ser molt difícils i que tenen a més una gran expressió en formes de patiment, no? Per tant, jo crec que sí, que de moment encara hem de parlar de gènere i en tot cas, com a aspiració futura, estaria molt bé que poguéssim deixar de parlar-ne. Jo penso com l'Enric, és a dir, és evident que ens hem d'obrir altres debats. Jo crec que els darrers mesos hem assistit a altres debats amb la llei, per exemple, de transgènere, és evidentment, no? Ara bé, no per això hem de deixar d'amagar, d'oblidar i de tractar el que és una evidència que encara no hem arribat a assolir la màxima igualtat entre dos gèneres com són els homes i les dones. I jo m'hi referiré al que ha dit la Joana també, perquè m'ha semblat molt interessant, quan deia, diu, hem de passar del terreny del jurídic, no?, a assolir la plena igualtat. La pedagogia i la igualtat real. Jo crec que la part municipal, en aquest sentit que represento, fa molta tasca pedagògica, no?, de sensibilització, també, inclús en els centres escolars, però m'hi referiré a un dels aspectes que té en compte, per exemple, l'índex d'igualtat de gènere. I és un dels aspectes on hem avançat molt gràcies a l'aplicació de lleis, que és precisament la igualtat de representativitat d'homes i dones en els poders públics. En aquest sentit, veníem d'un element que l'índex era aproximadament de 30 i escaig, a tenir un índex de 60 i molt. Sabem que en el món municipal encara hi ha molta més igualtat. Aquí anava jo. En les ciutats de més dimensió que no passen les petites. Segurament encara hem de mirar. També ho sabem que això segurament obeeix a que en els municipis més petits ja és prou difícil a vegades trobar companys que vulguin fer el pas cap a la representativitat política. Ara bé, hem de reconèixer que l'aplicació d'una llei, la llei que va dir que havia de fer-se en llistes paritàries a l'hora de la representativitat i les eleccions, ha aconseguit un benefici molt important en igualtat. Encara insuficient, com anirem dient segurament, però important. Són necessàries aquestes lleis, aquestes normes, justament per transformar aquest desig d'igualtat en equitat, no? O sigui, la igualtat en realitat no existeix. L'equitat la podem assolir si fem unes modificacions que fan que estiguem en igualtat de condicions. I per això és important aquestes normes. Però jo sóc defensora de fer aquesta transformació interior, transformació de fons, que ve, com comentàveu, del tema de la pedagogia. La pedagogia, que no ens equivoquem, no és només les escoles, ni els instituts, ni les universitats. És l'escola de la vida, és el predicar amb l'exemple, és el transformar-me jo per transformar la realitat que està al meu voltant, tant si ets professor o professora, com si et dediques a qualsevol altra professió, com si ets mare, com si no, perquè tots nosaltres som exemples i transformem amb el nostre fer, no amb les nostres teories. No, per això la pedagogia que tu dius, jo l'aplico a l'empresa, no? Exactament. I dius, a veure, en el món de l'empresa, no? La reducció de jornada, qui l'agafa? 92% dones, 8% homes. La llei no ho diu, la llei diu que són tots dos. No han fet pedagogia.
hi ha alguna cosa que no estem fent bé, perquè aquesta llei és molt antiga. Si tu agafes la llei de la igualtat, els plans d'igualtat, quants anys fa que s'havien de fer, i fins ara que no s'ha endurit molt la situació, no es feien, no? Vull dir, d'alguna manera, hi ha una cosa és el que hem escrit en un paper, i és obvi que els polítics heu tirat endavant les quotes i una sèrie de coses, perquè és que heu de demostrar-ho, però després això no baixa a la societat. Jo el que demano és que baixi molt, molt, molt a la societat i l'empresa, en som responsables. Jo, lligant amb el que deia l'Aurora i ara la Joana, diria algunes vegades sí que hem arribat al nivell de la vida. Jo ara poso un exemple. Des de l'1 de gener del 2021, la baixa paternal ja és de 4 mesos pels dos pares. Sí, sí. I jo ho estic visquent a nivell familiar, amb un nebot, ho han agafat els dos i els dos s'han corresponsabilitzat, que jo crec que aquest és el concepte també, no? Que no pas un ajuda l'altre, sinó els dos estan fent un aprenentatge de vida, de corresponsabilitat en les tasques de la casa i en l'educació del que és el meu nebot net. El 50%? Sí. Per mi ja és un pas de generació respecte al que em va tocar fer a mi fa només 20 anys. Perquè realment aquí sí que hi ha hagut un aspecte jurídic, de llei, que els hi ha permès fer també. Sí, de fet jo crec que esteu assenyalant algunes coses molt interessants, perquè sobretot tendim a pensar que la desigualtat de gènere s'expressa de forma homogènia en tota la societat. I de fet, aquí hem de tenir en compte com aquesta desigualtat té també, diríem, un conjunt de factors que l'alteren i que fan que no s'expressi de la mateixa forma ni en les mateixes magnituds. De fet, nosaltres, en el grup de recerca en el que treballem sobre desigualtats de gènere, treballem amb el concepte de models de gènere, en el sentit de que hi ha diverses formes d'articular la feminitat, la masculinitat, la divisió sexual del treball, que s'expressa de manera diferent i que té fonaments diferents. És a dir, sovint quan parlem de desigualtat de gènere pensem, per exemple, en la visió, diríem, més estereotipada, parlant d'estereotips, del model, diríem, tradicional de la mestressa de casa i el guanyador de pa. I aquest és un model que conviu, no ha desaparegut. Sembla molt antic, però en realitat en generacions joves continua produint-se. I alhora s'estan produint també models com el que assenyalaves, de precisament parelles joves que intenten transformar les seves relacions de gènere, que implica, entre altres coses, transformar la divisió sexual del treball. I repeteixo un parell de vegades el concepte de divisió sexual del treball perquè crec que en els últims temps ha desaparegut de l'escena, dels debats. I crec que en tota aquesta qüestió, un element central per poder precisament avançar cap a la igualtat és precisament en poder reduir i poder fer desaparèixer aquesta divisió sexual del treball. Està tot relacionat, jo crec, i al final segurament és arribar a la igualtat per diferents vies o trobar les diverses causes. Segurament, no? Això que diem que hi ha més desigualtat en la formació afecta segurament a la bretxa salarial o a la diferent retribució dels dos membres de la parella, que fa segurament que qui s'hagi d'agafar potser en un moment donat una reducció de jornada per tenir cura d'un familiar, sovint, potser no per gènere, sinó per raó econòmica de la parella, hagi de ser la dona. I per això segurament s'ha d'abordar des de la complexitat, des de tots els paràmetres. Hem de resoldre segurament la formació, el sostre de vida, perquè no és justificable que encara hi hagi menys catedràtiques que no pas científiques. L'alcalde es torna a avançar un altre cop a les dades que aportarem ara precisament sobre el sostre de vidre pel que fa a l'àmbit laboral i, en aquest cas, pel que fa a l'accés de les dones a llocs de responsabilitat. Són dades que ens aporta de nou la Carina. Catalunya és setena en el rànquing de països europeus amb un major índex d'igualtat de gènere. Obté una puntuació de 72,4 per sobre, per davant de la d'Espanya, amb una escala de 100. Què vol dir aquesta escala? Doncs que 100 seria la igualtat total entre homes i dones. Si ho mirem per dimensions, la que té millor puntuació és a l'àmbit de la salut i la que tindria una pitjor puntuació, en el que encara ens falta millorar, seria en l'àmbit acadèmic. Què vol dir això? Doncs que encara hi ha estudis estereotipats, hi ha estudis d'homes i estudis de dones. Com es veu aquesta estereotipació dels estudis? Doncs es veu sobretot en els títols universitaris. I és que elles encara són predominants en tot el que serien les carreres de ciències socials i jurídiques, ciències de la salut, també arts i humanitats. I cal veure encara doncs, que les enginyeries continuen sent
cosa d'homes. Una assignatura que tenim encara pendent per arribar en aquesta igualtat de gènere el tenim a casa i és en aquesta corresponsabilitat de les tasques de la llar. Aquí encara elles són les que tenen més pes, són les que estan més hores a casa dedicant-li en aquestes cures i en aquestes tasques domèstiques, tant en dies feiners com el cap de setmana. I Clara, què va passar durant el confinament? Doncs que encara es va aguditzar doncs a aquesta falta de corresponsabilitat entre homes i dones a casa. I és que elles van portar tot el pes encara de les cures i de les tasques domèstiques, encara que ells el que sí que van fer molt bé és anar al súper. Al principi del debat hem estat parlant precisament de lleis, però encara que hi hagi lleis, continuen havent desigualtats com les que ens explicava ara la Carina, no? Pel que fa el sou entre homes i dones, també l'accés, com dèiem, a llocs de responsabilitat. Què creuen que s'hauria de fer a nivell pràctic, que és el que volem que sigui aquest debat, per evitar, per exemple, que una dona no pugui ser consellera delegada d'una gran empresa? Una empresària començar? Que tenim aquí. Mira, em deixes començar? Sí. Sí, perquè a més digo amb el que ha dit abans l'alcalde. Hi ha una llei que crec que s'ha de refer sencera perquè perjudica i molt a les dones, que és la reducció de jornada per causa de guarda legal. ¿Vale? I aquesta llei que ens està posant, a tota Europa hi és, i Europa està entre els 3 i els 4 anys. A Espanya tenim 12 anys. A veure, quin sentit té? Quan que diem aquest tema de canvi de que culturalment l'agafen les dones, segurament per el que ell deia, no? que tenen un sou més reduït, això és un peix que es mossega la cua. L'agafen les dones, però cuidado, l'agafen les dones de classe mitja, no l'agafen les dones de classe treballadora, només l'agafen les dones de classe treballadora, i ho tinc molt ben estudiat, perquè amb això m'he entrevistat amb la ministra Fàtima Báñez inclús dues vegades, és un projecte que el tinc claríssim. Les dones de classe treballadora necessiten una hora extra i només agafen la reducció de jornada si veuen perillar el seu lloc de treball, d'acord? Perquè queda blindat. En canvi, què demanem? Tu has de tenir la reducció de jornada compatible, home i dona, obligatòriament compatible, home i dona, un any i mig i un any i mig, o dos anys i dos anys, depèn del moment que entra a l'escola. Això és el que hi ha a molts països d'Europa, i no blindat, perquè sí que han d'haver-hi penalitzacions si per alguna cosa doncs no es fa bé dintre de l'empresa, però no blindat perquè és dissuasori. El que està passant és que en moments que tu has de contractar una persona, de forma instintiva, si tens moltes persones al davant que pots triar, s'agafa un home per no córrer el risc, i llavors ja treus del mercat de treball. I quin mercat de treball treus? Treus aquell mercat de classe mitja que és talent, que ha sortit de la universitat, que hem pagat entre tots i que ja ha tallat la seva carrera professional. Quan tu demanes trencar el sostre de vidre, hi ha moltes causes per trencar el sostre de vidre, però una d'elles, una de les grans excuses que diuen és que no hi ha massa crítica. Caramba, no hi ha massa crítica perquè perdem un tant per cent molt important, senzillament, que han tallat la seva carrera professional, i a més a ningú els hi ha explicat que quan han fet 12 anys de reducció de jornada, aquestes dones mai arribaran a computar el 100% de la jubilació. Per tant, seran les pobres del futur. De veritat, si a mi em dius, demana un desig, canviem de sota arrel aquesta llei. Quin és el desig de l'Aurora Anton? També jo penso que és molt important potenciar el canvi de lideratge de les empreses. O sigui, que hi hagi una mirada de gènere o de no gènere, que és un debat que, no, justament amb l'últim Premi Internacional de Catalunya, no, la Judith Butler, que parla del no gènere. Sí, sigui gènere o no gènere, són persones, no? Però el tema d'aquesta mirada de potenciar aquesta igualtat entre les persones que treballen, sigui del gènere que siguin, que en aquest cas no hi és. No? Parlaven del 22%, no? de la pèrdua d'aquesta bretxa salarial, que augmenta al 28% quan ets mare. I ja els primers anys de ser mare, el teu nivell econòmic disminueix un 11%, i cap als 10 anys pot arribar al 30%, perquè veiem quina és la tendència. No? Però jo penso que, ja que justament la Judith Butler parla de deconstruir el llenguatge, hauríem de deconstruir la idea del que significa ser mare. Ser mare, igual que ser pare, anava a dir, corresponsable, aporta moltes coses positives que pots traslladar a l'empresa. Sí, de fet, crec que és molt interessant el que assenyales, perquè precisament és introduir també l'idea de que el gènere no només està en les persones, sinó que també està en les activitats.
I, per tant, també la possibilitat d'introduir aquestes noves formes de treball, aquests nous estils de treball, que haurien de ser també adquirides pels propis homes. És a dir, penso que les diverses formes o les diverses, diríem, estratègies femenines o dinàmiques de feminització de certes activitats, tendim a associar-les estrictament al sexe, però crec que precisament el que és interessant per anar cap a una societat més igualitària és també, diríem, degenerar les activitats, que què vol dir? Que aquelles activitats que es fan, com per exemple la cura, no sigui només una qüestió que tingui a veure amb les pràctiques que duem a terme a l'àmbit domèstic i de criança o d'atenció de persones dependents, sinó, per exemple, com introduir la cura en l'exercici professional, en l'empresa, com ens relacionem amb els companys i les companyes de l'empresa o de l'organització, en el meu cas, a la universitat. M'ha agradat molt el que has dit del temps, també. Jo introduiria un altre concepte, que és segurament la necessitat d'una reforma del temps que s'ha iniciat en les seves beceroles en aquest país, que al final va en la línia que a l'empresa el productiu no és l'estona que estem a l'empresa o la feina, sinó la productivitat i la rendibilitat, i això és el que segurament també ens permetria facilitar aquest canvi o aquest avanç cap a la igualtat en els rols, independentment del gènere, sinó de cura, i que aniria precisament, jo crec també, per afavorir, més enllà de la possibilitat o no d'agafar les reduccions de jornada i reduir-les als 4 anys com proposa la Joana, sinó a més també per corresponsabilitzar en plena igualtat els dos pares o mares, des d'aquest punt de vista de la cura dels fills o filles. Quins creuen que podrien ser aquests entrebancs o aquestes alertes que hem de tenir en compte? A veure, jo penso que hi ha elements molt engrescadors, és a dir, per exemple, tota l'expressió dels moviments feministes plurals, perquè tendim a parlar del moviment feminista, però en realitat hauríem de parlar dels moviments feministes que estan, diríem, fent de motor de canvi, que arrosseguen a molts sectors, però alhora també s'està produint, com a mínim, alguns indicadors preocupants. Potser un dels menys coneguts és el que es coneix com la manosfera, que és tota una mobilització, diríem, reaccionària, sobretot en el context, té un origen important en el context anglosaxó, però que aquí, per exemple, el nostre entorn també s'està produint, que és l'organització de col·lectius d'homes que es declaren manifestament, reaccionaris, contraris a tot el que és l'assoliment o les polítiques d'igualtat de gènere. I l'altre element també molt preocupant és tota la reacció lligada, des del meu punt de vista, al concepte tan pervers que es denomina ideologia de gènere, que s'ha generat des de determinats sectors de la dreta, que tendeixen a encobrir tot el que és el coneixement científic que ha produït la ciència feminista a l'hora de posar en evidència les desigualtats com una construcció fantasiosa. I això són elements que s'han de tenir molt presents. Tres coses molt ràpides. Hem avançat i ha quedat clar. Crec que és molt positiu tot el moviment feminista i la unió de diverses generacions de moviment feminista que es produeix fa 3 anys i que sembla revifar el debat. Però jo anava a dir el mateix element que ha dit l'Enrico. Malauradament, quan avances i fas una empenta a l'avenç social, et trobes resistències d'una part de la societat. I crec que el gran risc actual és que aquestes resistències socials estan trobant una cobertura ideològica en aquest país que pensàvem que no hi seria, i ara hi és, i és la que, per exemple, el passat novembre, en la reedició del Pacte contra la Violència Masclista, no el secunda. I per tant hi ha un pacte, una reedició del Pacte d'Estat contra la Violència Masclista, que hi ha una força, ara per ara, que està agafant volada i que no el congrega. Hi ha el moment del Me Too, no?, que va servir perquè poguéssim expressar i denunciar moltes coses que estaven passant, però sí que hi ha un altre punt preocupant i que a mi em preocupa, a tots ens preocupa, a tots els que estem preocupats pels drets humans i per les persones, efectes manada. Efectes manada i doncs, el que comentava l'Enrico, no? Aquesta agressivitat cap a un moviment que el que vol simplement és que es respectin els drets humans, no és ningú contra ningú. O sigui, a mi quan els alumnes em pregunten si el masclisme, que ja fa temps que no m'ho pregunten perquè ja ho saben més que nosaltres, no? El masclisme és això, el feminisme és això, no? Hi ha simplement aquest gest, no? Tots amb tots,
i per la cura de tots. Joana, molt breu, que hem d'anar acabant. Mira, només et diré les xarxes socials. O sigui, el món digital per a mi és un dels mons on hi hem de posar molta cura, perquè és un dels mons on te pots manipular les ments des de tots els llocs que tu vulguis. Ens agrada perquè hem pogut fer un debat amb casos pràctics, per tirar endavant, per arribar en aquesta igualtat plena entre homes i dones. Moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. I ara és moment, parlant de violència masclista, de saber en quin punt ens trobem i sobretot també de parlar de diferents tipologies de violència. Carina, quantes n'hi ha? La violència masclista es pot manifestar en diversos tipus de maltractament. A Catalunya, la nova llei distingeix fins a 8 tipus diferents de violència masclista: la física, la psicològica, la sexual, l'obstètrica, l'econòmica, la digital, la de segon ordre, és a dir, la que es dona contra amics i familiars de la víctima, i la vicària, la que es fa contra els fills de la dona per fer-li mal. Ara bé, el Codi Penal l'únic que reconeix com a delicte és la violència de gènere, aquestes agressions que es donen en l'àmbit de la parella o de l'exparella. Si ens fixem en les dades de l'any passat, va haver-hi 13 feminicidis, és a dir, aquests assassinats de dones pel simple fet de ser dones, i d'aquestes 13 feminicidis, doncs 9 es van donar en l'àmbit de la parella o de l'exparella. Una xifra que, si veiem el recorregut al llarg dels anys, doncs s'ha mantingut força estable en els darrers 5 anys, i en el seu conjunt, en gairebé una dècada, hi ha hagut 88 crims d'aquest tipus. Si ens fixem ara en el que són les denúncies, les denúncies de gener a setembre de l'any passat, doncs ens fixem que hi ha hagut unes 12.660 denúncies, de les quals doncs hi ha hagut una mitjana en aquests darrers 7 anys de més de 15.000 denúncies. I pel que fa doncs a les detencions, hi ha hagut l'any passat més de 5.500 detencions relacionades amb la violència masclista. Moltíssimes gràcies, Carina. Ens retrobem en el proper programa. Avui seguim aquí a Espai Públic des de la CIVA, aquest centre de recursos per a les dones, a Santa Coloma de Gramenet, que precisament atén a víctimes de violència masclista. Ja hem vist, per les dades que ens ha donat la Carina, que hi ha diferents tipus de violència. Aquells maltractaments físics dels que habitualment i malauradament ens en fem ressò als mitjans de comunicació, però també la violència psicològica, aquella que és més subtil però que deixa petjada. En aquest reportatge que veurem ara hi haurà testimonis de dones maltractades, però també hem volgut donar la veu d'ells, els homes maltractadors, un reportatge que hem titulat Amors maltractats. Identifícate con la valiente, con las que corren enseñando así los dientes, que se defienden con el corazón, puños y razón. De cara al futur, en què penseu que us heu enfortit amb tot això, amb tot el que heu patit? Jo crec que amb la confiança en tu mateixa. Jo torno a ser la que era abans. Jo em sento molt lliure per ser com sóc, perquè amb aquesta persona no podia ser com era, perquè si era extrovertida ja estava coqueteando. Si reia, per què estava somrient amb aquest? Que estàs coqueteant amb ell? Bueno, el tema gelosia també estava molt. I tu? Jo he començat, o sigui, ara començo a deixar-me anar per lo que el meu instint em diu, que no ho feia. Començo, bueno, pues, començo a tenir més confiança en mi mateixa. Abans tot era una por, tot em feia por, ja no sabia si estava fent bé o si no estava fent bé, si... I mica en mica, pues, he anat agafant aquesta confiança, aquesta, bueno, pues, aquest, es pot dir com empoderament.
Enfréntate a quien quiera gobernar tu día a día. Tú decides lo que pasa ahí con tu alegría. Ay, pero mira qué motivo te he dado yo pa' que no me dejes a mí vivir tranquila. Y en tu caso, ¿qué emociones han ido entrando en juego? Pues yo incidiría sobre todo en la autoestima, en ganar autoestima. La autoestima es un factor que ves que es muy necesaria, ¿no? He ganado mi propia autoestima, antes no he ganado. Era un cubo de basura que había ahí. ¿Es importante la autoestima, crees? Sí, sí, porque te das cuenta que eres tú y te das cuenta que tienes una familia al lado. Te das cuenta que es lo mismo, que hay personas que no se merecen lo que tú le has hecho. Y pero mira qué motivo te doy yo pa' que no me dejes a mí vivir tranquila. Lo tuyo es una cruda realidad que te ha cogido sin pensar. Enfrentas tu día a día, tu libertad y yo. Quin va ser el detonant que us va fer demanar teràpia? Què penseu? El meu exmarit se'n va emportar el meu fill, va estar desaparegut durant 5 dies, fins que la policia el va localitzar a València, amb el meu fill i els avis del meu fill. Doncs jo portava ja un temps que havia decidit que em volia separar, però no em treia de sobre el sentiment de culpa per no haver reaccionat abans, per no haver-ho vist, la vergonya per haver viscut tot això, tot i tenir carrera, tot i ser directiva, bueno, doncs tot això necessitava anar una mica més enllà. Vale, per un sentiment de culpa, no? En el teu cas va ser un fet relacionat amb el teu fill, i en el teu? I en el meu cas és que jo vaig tenir una relació continuada d'un any i mig de convivència. Durant el tema de la pandèmia, ara està tancat, era un consumidor de cocaïna, doncs estava com un gato enjaulado, llavors va esclatar, va marxar de casa, i al marxar de casa, després es va donar compte del que havia perdut o del que me queria reconquistar, i jo em vaig donar compte de la codependència tan gran que tenia. Jo, a més, treballo a serveis socials d'atenció primària, atenent a víctimes de violència de gènere, ja conec tots els recursos, i vaig dir, voy a caer de cuatro patas, seguro, necessito treballar aquesta codependència, i llavors vaig acudir a la Fundació AGI per iniciativa pròpia. Què penseu de l'estereotip que n'hi ha, no?, a tot arreu sobre la dona maltractada? Com vau reaccionar vosaltres quan us vau adonar que estàveu també en aquesta situació? Jo molt malament. Jo molt malament. De fet, jo vaig anar als Mossos a ficar una denúncia perquè m'havia fet mal, i va ser la primera persona que em va dir tu has patit maltractament, i em vaig enfadar. Em vaig enfadar moltíssim perquè a mi no m'havien pagat i a mi no em tractaven malament. Jo, en aquell punt jo m'ho mereixia, jo m'ho creia i al final l'excusava. A casa tots els nens i jo ho havíem normalitzat. En el meu cas van ser 20 anys de matrimoni i ningú ho sabia. De cara en fora érem la família perfecta i tot rutllava bé, tot ho havia callat, tot ho havia amagat i tot, bueno, no passava res. Simplement pel fet de ser dona, no? Estem totes amb aquesta possibilitat, no?, de patir maltractaments, és a dir, no té que veure, no?, amb la classe social, el que estic treballant, si tinc estudis o no, sinó simplement és pel fet de ser dona, no? I a tu, a aquest estereotip, com et va afectar? Jo era conscient en tot moment que les actituds que tenia no eren correctes, però sempre em generava el dubte de potser no ho estic veient bé. Llavors el que feia era, tenia un diari, m'anava escrivint, perquè quan ell relatava les coses, el seu relat no coincidia amb el meu. Llavors jo m'escrivia, avui m'ha dit tal, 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 com una psicòpata. Al final penses, a veure si la psicòpata sóc jo. M'ha dit això, ha passat això i tal. I quan ho repetia amb ell, em deia, no, no, això no és així.
I el meu sentiment era de com és possible que jo treballant en aquest camp, tenint una formació específica en violència de gènere, pugui caure en una relació d'aquest tipus i no me n'hagi adonat i me n'hagi vist que no, i no sàpiga sortir d'aquí. ¿Cuáles son las situaciones en las que estuvisteis al límite? Cuando recapitulas un poco y ves tus experiencias en las relaciones, pues ves que ciertos patrones no cambian, ¿no? Y las personas que conviven contigo pues te están dando una serie de indicaciones de que algo no va bien, ¿no? Hasta que, bueno, en esta situación, en mi caso ha sido esta última, donde ya pude un poco identificar y decir, bueno, pues aquí hay algo que quizás yo no estoy atendiendo. Un poco, entre comillas, la violencia emocional que llevamos y proyectamos sobre el otro. Echando la vista atrás, ¿dónde pones el foco en la aparición del problema? En la violencia emocional, en los cambios de humor, en situaciones donde no puedes llevar las situaciones a un buen puerto y te quedas bloqueado, o hay una cierta inestabilidad y no sabes salir. Es como si te quedaras en un círculo y no tienes posibilidad de poder gestionarlo tú solo. El tema de mi agresividad vocal, hablando claro, por decirlo de alguna manera, fue que desde el momento en que yo empecé a beber, ya que mi carácter cambió. Estaba en casa cuando ya mis hijos nacieron y, bueno, con el paso del tiempo, ¿qué pasa? Pues que quieres ser tú el que mandas y tú el que mandas y no atiende a razones. Entonces, claro, ella ya me lo dijo 2 veces, o cambia o a la calle, o cambia o a la calle. Entonces llega un momento que dice, hostia, eres tú el que falla. Si no hubiera sido por ese ultimátum... Pues yo creo que estaría en la calle perdido. La famosa mochila emocional, ¿no?, de la que hablamos tanto los psicólogos, ¿de qué está llena en estos casos? Sobre todo hay una ira. Hay una ira reprimida. Cuando ya eres adulto, esa energía, pues se vuelve contra uno. Cuando ya no la gestionas, pues está afectando a tu entorno, ¿no? A mí principalmente se podía reflejar en las relaciones. Sobre todo eso, ¿no? Los cambios de humor muy, muy grandes y una insatisfacción. ¿Insatisfacción? Sí. Una insatisfacción que uno no está feliz consigo mismo. No es feliz. Y en tu caso, esa mochila, ¿tú le sabrías poner nombre a esas emociones? Sí, insatisfacción de mí mismo, porque no sabía tampoco valorar las cosas. A la fecha de hoy, valoro más a mi mujer, que antes no la valoraba, que antes me venía como un muñeco. A mis hijos, que también estaban un poquito cansados ya de su padre, no me podían ni ver, hoy me ven. O sea, hay cosas que en el lado que estoy y que estoy ahora, positivo todo. Y en el otro lado, negativo. Y valorarte a ti mismo más, eso se gana mucho. Yo ahora mismo soy persona, antes era una máquina de matar. No matar físicamente como estamos hablando, pero de boca, todo lo que decía me mataba. Quines emocions han sigut per vosaltres les més importants? A mi la que encara estic treballant és el sentiment aquest de culpa de no haver reaccionat abans, de no haver protegit prou tampoc els meus fills ni a mi mateixa, de no haver-me adonat compte de que ja passava alguna cosa. Això és el més dolorós. I la vergonya, sobretot, i tot i avui en dia encara, per el que deia abans, que la gent et jutja i la gent, bueno, doncs, m'he quedat molt sola, molt sola en el fet de que al començament no vaig voler explicar per què m'havia separat. L'altra part va dir la història que va voler i al moment que jo decideixo, perquè penso que no s'ha de tenir vergonya, sinó que al contrari, has de ser valenta com per poder explicar això i que, doncs, al moment que ho he explicat, doncs, m'he quedat sola,
sola perquè tothom convençut de que m'ho he inventat. És que jo crec que és un procés que vas visquent moltes, són molts sentiments. Hi ha dies que tens frustració, hi ha dies que sents molta ràbia, hi ha dies que sents molta tristesa. Jo crec que segons el moment, el sentiment és diferent. Sí. Jo ara, després de 3 anys, sento molta ràbia. Molta ràbia que estic com si no hagués avançat en tot aquest procés. Que, a més, bueno, hi ha hagut moltes coses que han passat de llarg a la justícia i et sents que a sobre gairebé has de demanar perdó perquè no se't creu. Perquè arriba un moment en el que ningú no t'està entenent o t'està jutjant o t'està dient el que hauries d'haver fet o t'està dient el que has de fer ara. No t'has de sentir malament, no t'has de sentir trista, no hauries d'haver fet allò, hauries d'haver-te decidit abans. O sigui, són tantes coses, o sigui, et diuen el que hauries d'haver fet i el que hauries de fer a data d'avui. I dius, com m'ho pots dir si tu no estaves allà? I a més, fins i tot jo, que ja potser ha tingut situacions semblants a la meva, com jo li podria dir tampoc a ella què és el que hauria d'haver sentit, o què és el que hauria d'haver fet, o quina decisió, o com s'ha de sentir ara. És que, i sentir-te jutjat, de vegades et fa sentir ràbia, de vegades et fa sentir trista, de vegades... I bueno, és això, o sigui, al final és, bueno, pues, és un cúmul de sentiments. Podeu donar algun exemple, no?, d'aquesta violència psicològica? El perquè, silenci. A veure, el silenci. El silenci. Quan s'enfadava no parlava. L'ignorar és duríssim. És un càstig. És un càstig. I jo crec que també juga molt, quan hi ha maltractament psicològic, en la culpa. La culpa és teva. Sí, t'ho diuen. Sempre. La culpa... Sempre. O sigui, ell... Sí, això no ho hauria d'haver fet, però... I hi ha un però que fa que siguis tu la culpable de lo que ha passat. O sigui, és com... O sigui, està molt ben muntat. O sigui, després te n'adones de lo ben fet que està la manipulació per fer aquest tipus de maltractament. Jo puc arribar a oblidar i a curar-me abans d'una bufetada, d'una estirada de cabells, de pessigades, de rotacions al braç, d'agafar-me per la força. Tot això crec que ho he pogut oblidar. Però el que no puc treure de dintre és tot el mal que m'ha fet a nivell psicològic. En tu caso, ¿qué emociones han ido entrando en juego desde el inicio? Vergüenza, hay culpa, sobre todo hay culpa. La que más resaltaría es la culpa. Y a medida que van pasando las sesiones o el tiempo... Cuando uno pues, se respeta a sí mismo pues, y comienza a valorarse y a quererse, ¿no? Pues entonces ya viene un poco ya esas emociones más contrarias. ¿Y bajan en intensidad las negativas? Sí, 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 obviamente. Sí, sí. Sí, sí, a la hora de uno valorarse, de apreciarse, de ser íntegro consigo mismo, ¿no? Y de sobre todo lo que más aflora es el querer dar, ¿no? Y el querer dar desde ese otro lado que no podías dar. ¿Se nos enseña de alguna manera a vivir el amor de una cierta forma? A mi mujer nunca le he dicho te quiero, hasta esa fecha. Y nunca le he dicho palabras pues, cariñosas. En cambio, a raíz de ese momento, al mes siguiente de ya haber dejado el alcohol, ya empecé yo como a notarme yo mismo, o sea, soltar algunas palabras cariñosas, ya con el tiempo ahora ya le hablo en plan cariñoso, pero también cuesta mucho. Hoy lo pienso, era un machista acabado. Mi criterio era el que mandaba y punto. Y si no se hacía lo que yo quería, a bomba. Y hoy te das cuenta. No sé, yo a veces estoy en el tema de modelo familiar. En el modelo familiar, uno aprende mucho en el modelo familiar y cuando se dan ciertas cosas en el modelo de familia, padres, madres,
cómo interactúan ellos desde las edades tempranas, cuando tu padre habla con tu madre, cómo eso que aprendes, es muy importante. Es muy importante cuando en casa tenemos modelos saludables emocionalmente, ¿no? Cuando hay respeto entre madre y padre, cuando conversan, cuando se puede expresar una emocionalidad sin tener que sentirte criticado, sino que al revés, ¿no? Se puede gestionar, se puede... Y todo eso es importante. Si no ha habido un modelo familiar, vas un poquito más perdido, porque no hay un referente. En mi caso, por ejemplo, es lo que decía un amigo mío el otro día, hablando con él, porque él sabe el tema que yo tengo, porque yo lo hago, lo comento. Y lo primero que me ha dicho, lo raro es que, siendo como tú has sido, es que tus hijos hayan salido tan buenos chavales, con sus trabajos, su buena educación. Y yo siempre lo he remarcado. Digo, la madre ha tenido la culpa de ese tema, en el tema de educarlos. Ha sabido educarlos y encarrilarlos, que cosa que yo no he hecho. Hi ha una part del futur que el veig encara molt trist, que és els meus fills. Perquè jo he tingut la sort de tenir recolzament, de tenir i prendre distància, però els meus fills, tot i tenir jo la custòdia, segueixen veient-lo, segueixen dormint amb ell, segueixen, bueno, estan dies amb ell. I tot i que, com l'altre dia em va dir un dels fills, mama, el papa no ens pega ara, que és una frase molt dura, molt dura, i torno a insistir, la violència psicològica és molt més dura, fa molt més mal. Els meus fills segueixen influenciats, manipulats, fins i tot diria jo ja. I això és algo que sí que... Això tampoc surt a les notícies. Perquè, clar, també té que veure, no?, amb tota la violència vicària que ara, no?, ha canviat la llei, i és com, no?, els nens poden estar també amb un home que ha estat condemnat per maltractament, no? I aquest patiment... Com poden estar amb un pare que els està pagant? I et preocupa quan tens fills que no repeteixin situacions que puguin haver vist a casa, o aquesta manipulació que reben quan estan amb els seus pares, com és també el meu cas, o sigui, que quan vingui a casa teva poder corregir-la, poder fer que no tingui la força suficient perquè faci mella en ells, perquè no surtin uns nens que també siguin masclistes. Que d'alguna manera, amb el vostre exemple de que heu trencat en aquesta violència, heu demostrat, a més de respecte a l'altre, respecte a vosaltres mateixes, no? És un tema de, primer, de respectar jo com a persona, jo no em mereixo que ningú em tracta així, no? I això els fills també ho veuen, no? Què penseu? Jo, en el meu cas, tinc filles que, a més, convivien amb un senyor que no era el seu pare, i a mi el que m'ha qüestionat molta gent, companys de feina sobretot, era: tu estàs fent, amb les teves actituds de conviure amb un home així, que les teves filles puguin repetir patrons teus quan siguin adultes i agafin parelles que puguin tenir aquest perfil d'home. Però, bueno, quan aquesta persona ha sortit de casa, la meva filla, que té ara quasi 14 anys, m'ha dit: mama, no t'enfadis. Però després de veure aquesta última parella que has tingut, jo no repetiré el que et diuen això de patrons, jo no repetiré parelles dolentes. Jo he vist les parelles que no són bones, i el que jo no vull, quan sigui gran com a dona, aguantar que tu has aguantat. I la meva pròpia filla m'ha dit: no et sentis... Amb 14 anys, clar, jo una llorera... Sé quin és l'home, gràcies a lo dolent que tu has viscut, sé quin és l'home que no és bo i l'home que és bo. Recuerda lo que te diga, quien se quiere se le cuida, mira de frente a quien te mira. Recuerda el laberinto de la vida, esconde siempre una salida. Com, no ho sé, com explicaríem o com resumiríem ara aquesta vivència que hem tingut avui en una paraula o en una frase? Com esteu ara? Molt serena.
La veritat és que amb confiança, amb serenitat, o sigui, és això, perquè la sensació és poder compartir. O sigui, trobar algú amb qui puguis compartir el que has sentit és difícil, llavors, realment amb confiança, serena, amb confiança. Jo agraïda que es pugui donar un espai com aquest on tu puguis compartir una experiència tan íntima i personal per visibilitzar el que, bueno, pues que la violència de gènere, ja sigui física o psicològica, no es dona en un estatus social determinat ni en una cultura determinada, sinó que es pot donar des del més alt fins al més baix, amb estudis sense estudis, i tenir un espai així per poder visibilitzar-ho, pues és d'agrair que es pugui fer. Recuerda lo que te diga, quien se quiere se le cuida. Mira de frente a quien te mira, recuerda el laberinto de la vida. Esconde siempre una salida, recuerda lo que te diga, quien se quiere se le cuida. Mira de frente a quien te mira, recuerda el laberinto de la vida. Esconde siempre una salida, cárcel como la tuya, cárcel como la tuya, cárcel como la tuya, cárcel como la tuya. No tiene nadie. Doncs ja hem vist aquest reportatge amb testimonis dolorosos pel que fa a la violència. I ja tinc aquí al meu costat les dues protagonistes del cara a cara d'avui, d'aquest programa Espai Públic 2030, on tractem la igualtat de gènere. Amb elles parlarem de feminisme. Són l'alcaldessa de Santa Coloma, la Núria Parlon, i la sociòloga Marina Subirats. Amb elles anem de seguida. Durant aquest reportatge hem sentit paraules com vergonya, culpa. Totes elles parteixen d'un principi, que és l'amor, o l'amor malentès, o els amors maltractats, com es deia al reportatge. I sobre aquests amors, en aquest cas l'amor romàntic, en parlarà avui el nostre company Jordi Sacristán des del plató de la xarxa, que es troba amb una escriptora. Clara, què tal? Doncs sí, avui ens acompanya la Montse Barderi. Ella és escriptora, periodista i filòsofa, especialista en estudis de gènere. Ens acompanyarà a la part final del programa per parlar de feminismes, de feminisme, i també de l'amor romàntic. Montse Barderi, què tal? Molt bé, Jordi, encantada d'estar aquí. L'amor romàntic és una mica la porta d'entrada, no? El que són moltes actituds violentes, moltes actituds dependents, sobretot en l'àmbit de la violència de gènere, com hem vist al reportatge que obria el nostre programa d'avui, no? Bé, no necessàriament, però és un instrument que, si està a la mà del maltractador, pot potenciar, doncs, aquestes presons tan difícils de sortir-se'n que són el maltractament. És un instrument. No necessàriament el romanticisme ens ha de conduir al maltractament. El romanticisme entès com celebrar l'altre, anar a sopar, dedicar-li un poema, enviar flors a algú que estimes, evidentment per ell mateix no maltracta. Però tota la perversitat que pot amagar un maltractador que a més després de pagar-te, t'enviï flors, et diu que t'estima, que no pot viure sense tu, es poden generar relacions de dependència en la qual és difícil sortir-ne. D'aquestes noves masculinitats, d'aquestes referències a l'amor romàntic, malentès, En parlarem a la part final del programa amb la Montse Barderi. Clar, continuem amb el debat, amb la tertúlia, força interessant. Doncs sí, Jordi, de seguida tornarem al plató de la xarxa per escoltar atentament aquesta entrevista amb la Montse Barderi, però abans, moment pel cara a cara, aquí des de la CIVA de Santa Coloma de Gramenet, aquest centre de recursos per a les dones, i ho fem amb dues grans dones, per un costat la Marina Subirats, sociòloga, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies per convidar-me, per mi és un plaer estar aquí a la CIVA, que és un lloc que em sembla interessantíssim, i a més poder parlar amb l'alcaldessa. Amb l'alcaldessa, que saludem de nou, Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet. Hola. Moltíssimes gràcies també per acollir-nos avui en aquest cas. Un centre pioner a l'Estat i de la qual n'és una bona part de la seva responsabilitat.
Moltes gràcies per pensar en la FIBA, per fer aquest programa, que al cap i a la fi parlarem d'igualtat, i un plaer poder compartir reflexions amb la Marina sobre feminisme. Sí, de fet, el temps ha passat molt ràpid en aquesta etapa de crisi sanitària, i ara estava pensant que gairebé farà 2 anys, ara al març, que aquest centre es va posar en funcionament, i la veritat és que malgrat les dificultats que ens hem trobat per poder desenvolupar la programació estable, per fer moltes de les qüestions que ens hagués agradat empènyer, déu-n'hi-do la feina que s'ha fet al servei de la igualtat des d'una mirada que aborda la part més punyent de les desigualtats de gènere, que és la violència masclista, però que també té una part d'optimisme per poder pensar en aquells projectes que també ens han d'ajudar a reduir aquesta xacra, però també d'altres qüestions que són fonamentals per aconseguir aquesta igualtat i que passen pels múltiples tallers de coeducació que fem aquí amb els alumnes i les alumnes dels centres de primària i dels instituts de Santa Coloma, que realment són cocreació de la política pública d'igualtat. No? Jo d'entrada els preguntaria a una qüestió que crec que és òbvia, perquè és un dels motius pels quals les tenim aquí, no? Que és si són feministes. Però més enllà d'això, els preguntaria en quin sentit són feministes, no? Perquè hi ha molts tipus, moltes tipologies de feminisme. A veure, jo sóc feminista. Sóc feminista des del 1976, en què hi va haver les Jornades Catalanes de la Dona, i moltes dones, doncs, en aquell moment vam descobrir el feminisme, en fi, coneixíem, però no estàvem encara. I en aquell moment vam pensar que era una lluita fonamental. Fins llavors, la lluita s'havia concretat molt en l'antifranquisme i en la democràcia. I aquell va ser el moment que vam començar moltes dones, per tant, fa ja molts anys. I, evidentment, doncs, el feminisme, des del meu punt de vista, no hi ha molts feminismes. Hi ha un gran moviment feminista que té moltes característiques diferents, perquè evidentment no és el mateix problema, doncs, el nostre, que el de les dones d'aquest moment a Afganistan, per dir un cas extrem, i així successivament. Per tant, no hi pot haver una sola manera d'entendre el feminisme. Però sí, moltes vegades he donat aquest exemple. Per mi és com un gran riu, on van a parar, doncs, tota una sèrie d'afluents, i cadascun té les seves característiques, i quan el riu neix és petit i és net, i quan arriba al mar és brut però és molt gran, etc. No? I està molt remenat. Estem en un moment d'incorporació de moltes dones i fins i tot alguns homes al feminisme, i per tant això dona una diversitat que és una riquesa. Sí, totalment d'acord. De fet, jo estic molt agraïda a la tasca que van fer les dones que ens van precedir, les que ara ja estem en càrrecs electes o estan a la universitat o qualsevol àmbit de creació pública i de pensament, com és el cas de la Marina i altres que van estar al capdavant del moviment feminista aquí a Catalunya. Però també hem d'agrair la tasca que van fer dones 3 segles abans, no? Perquè el feminisme és una teoria política, i com a teoria política té una utopia final, que és aquesta transformació a la societat, que no només és per les dones, sinó per tenir una societat molt més igualitària en la que tothom hi pugui viure amb més justícia. No? Jo a vegades, mirant enrere, doncs, quan jo era una nena, no m'hauria pogut imaginar ni la meva pròpia vida tal com ha sigut, perquè era impensable, doncs, que una dona fos catedràtica o que fos regidora de l'Ajuntament, coses que he fet, i tantes altres coses que han fet moltes altres dones. Llavors és important, no?, posar aquest focus, aquesta perspectiva, i veure tot el que hem avançat. Exacte, perquè si no sempre veiem que encara no hem arribat, i és cert, falta molt, però hem avançat. I clar, a l'avançar vas veient coses diferents. Per exemple, en un primer moment, què passava? Que moltes dones dèiem, no, tot allò de casa no, perquè això ha sigut la meva presó, me n'he d'allunyar. I ens en vam allunyar, perquè calia fer el salt al món públic. Aquest salt al món públic s'ha fet, encara no suficient, ens queda encara molt per tenir la paritat en la política, en l'economia, a tantes coses, fins i tot a la universitat. Però ara que estem aquí, diguéssim, en el nostre país i a Europa, veiem un horitzó diferent. Quan hem entrat en el món públic, ens hem donat compte que aquest món estava construït pels homes, perquè eren els que hi eren, i eren els que havien pensat, segons les seves necessitats, segons les seves... Hi ha una paraula que és l'androcentrisme, no? La política és androcèntrica, la universitat és androcèntrica, perquè era lògic, eren els que estaven allà i que van pensar les coses d'alguna manera. I quan nosaltres ens hi hem d'incorporar, ho hem de canviar. Això no vol dir destruir el que ells han fet, no. El que ells han fet, amb moltes coses està molt bé, amb altres no tant.
però nosaltres hi hem de portar la nostra visió, que és una altra. És aquesta mirada, no?, que hem d'incorporar precisament per millorar la realitat quotidiana i també, sobretot, els processos de consolidació de drets democràtics. No? Si un 51% de la població queda al marge de lo que seria la vida pública, no?, o només l'ocupa la vida pública en l'àmbit de la prostitució, no?, fixeu-nos com s'utilitza la paraula dona pública, home que té capacitat d'estar en públic, de parlar, de discernir, de tenir unes responsabilitats, i com habitualment s'ha associat la paraula de pública o les dones amb la situació de prostitució. No? Doncs davant d'això, el feminisme és un procés de transformació. No, o de riu, no? Com deia en certa forma la Marina, ha de fluir, i ha de fluir precisament per incorporar les noves necessitats que tenen les dones també joves, no? que les hem d'incorporar, perquè potser la seva realitat d'una noia de 20 anys és molt diferent de la meva, que estic a prop dels 50, no? I així successivament. Per tant, aquest és un moviment que ha de transformar la realitat i ho ha de fer de la mà de les protagonistes de cada moment. Parlem de vida pública. De fet, les dues han ocupat càrrecs de responsabilitat, abans que parlàvem del sostre de vidre, en l'àmbit polític. Com ho han viscut? Vist també en perspectiva, Marina. Mira, jo he tingut dos càrrecs. Vaig estar de directora de l'Institut de la Mujer. És una situació molt especial, perquè, esclar, dirigia una institució que estava dedicada justament a lluitar pel feminisme i pels drets de les dones. I molts cops aquesta també és la crítica, no? Ens posen a llocs on estan destinats a treballar per les dones, sí, no? Sí, però en aquest cas, com que a mi m'interessava molt, doncs jo ho vaig acceptar, perquè verdaderament em semblava, i crec que des de les institucions públiques i governamentals s'ha fet tota una feina. Bàsicament necessitem un moviment, però si tenim el moviment i tenim les institucions és quan avancem de veritat. Si no, el moviment moltes vegades empeny molt però no aconsegueix coses. Necessitem que això es tradueixi en actes que es fan en el món públic. Després vaig estar a l'Ajuntament de Barcelona i allà va ser una mica diferent la meva experiència, perquè em vaig adonar compte de que les dones som invisibles encara. Bé, d'això fa ja uns 25 anys, o uns 20, i per tant això ha evolucionat. Però la meva impressió va ser que estàvem a les llistes, perquè ja era un moment que s'havien de posar, però després, moltes vegades, quan estàs debatent coses, el que diu una dona no s'escolta. I a la millor després ho diu un home, i llavors allò és important. I com això, doncs tota una sèrie d'aspectes. I un altre aspecte que em va frapar, fins i tot amb el meu equip, doncs vaig veure que si no utilitzava a vegades un aspecte una mica enèrgic, una mica dur i una mica demanar i de... Masculinitzat? Esclar, és a dir, ens hem hagut de masculinitzar en certa manera. Bé, no sé si és la teva experiència, tu potser és diferent, perquè tu, esclar, l'alcaldessa, en certa manera ets tu que pots canviar les normes, però la gent té incorporades unes normes molt jeràrquiques i molt de poder, i si no hi són, a vegades trontolla una mica la cosa. Sí, perquè en certa forma el poder sempre s'ha exercit sota aquesta lògica endocèntrica, no? Qui ha tingut poder, i ojo, qui encara té poder arreu, són majoritàriament els homes, no? L'economia mundial es manega en clau clarament de gènere, amb un biaix de gènere molt important. Els contractes pel que fa a la gestió de les terres els tenen els homes, les grans empreses multinacionals, corporacions, estan al capdavant els homes, i per tant és una visió molt clara, no? Jo provinc del sector públic. Abans de dedicar-me a la política jo soc funcionària. En aquests entorns, no?, en els sectors públics, normalment és... Si algú que sigui contrari als plantejaments i a les tesis feministes podria dir: on estan les desigualtats? Mateixa formació, mateix lloc que ocupes, mateix salari, i és cert. Però clar, ara anem a la realitat més enllà de les 8 hores de feina que fa un funcionari i una funcionària, que és el temps lliure, perquè el temps té un preu. I quines són les càrregues que normalment, encara a dia d'avui, de forma manifesta, tenen les dones? Si tenen canalles, si tenen criatures, si estan al càrrec dels pares, mares, quan es fan grans, tot això és temps del qual tu no hi disposes per la teva carrera professional
o per cuidar-te, no? Perquè parlem molt de les cures i de la importància d'incorporar les cures, però no ho hem de fer, sota el meu punt de vista, amb una lògica d'essencialisme, que aquest és un entorn propi per les dones, sinó al contrari, les hem de professionalitzar, perquè també és una manera de crear llocs de treball, però també són cures que han d'assumir els homes, no? I això jo crec que és un factor molt, molt, molt important. El món públic, la política, la societat estan pensada, com us deia, des dels homes. Llavors la nostra entrada xoca, perquè tot està pensat com si les coses de casa, les criatures neixen i creixen i això doncs es fa sol, eh? Perquè eren les dones les que ho feien, això no era feina, no es cobrava, no... Per tant, no existeix, eh? Esclar, a l'entrar nosaltres en el món públic, hi ha hagut un xoc, això no quadra. O sigui, resulta que havíem de fer la mateixa feina que els homes, però, a més, tota l'altra, tota la feina que en diem reproductiva, en fi, de cuidar la vida, que és l'essencial, però que s'havia oblidat. Llavors això fa que en aquest moment tinguem molts conflictes d'aquest tipus, eh? I que encara un dels problemes greus sigui precisament doncs, la distribució de la feina domèstica, com repartim en les cases. Jo crec que això està influenciant molt les dificultats actuals de les parelles, perquè és una mica allò que s'ha dit tant, de que els homes busquen unes dones que no hi són i les dones busquem uns homes que encara no hi són. Alguns comencen a aparèixer, per sort, però massa pocs encara, eh, la veritat. I llavors això fa que un desencontre que moltes vegades trenca les parelles, encara que després el motiu sigui un altre concret, però vol dir que molts homes no han assumit que hi ha aquest canvi. I que, per tant, ells, de la mateixa manera que les dones hem compartit el món públic, ells han de compartir el món privat. Sí, de fet, la pròpia teoria feminista precisament el que vol és canviar la societat i no la podrem canviar si un 50% es manté aliè a aquesta necessitat de canvi, no? I de justícia i d'acomodació a la societat a l'altre 51%. És que és gairebé de sentit comú, però a vegades el sentit comú escasseja bastant, no? Perquè és sorprenent que encara ens trobem en determinades situacions quotidianes que afecten directament sobre la llibertat de les dones, no? I ara aniríem a un tema molt més complex, que són les agressions sexuals que s'estan produint contínuament, el ciberassetjament que pateixen moltes noies joves, torno a incidir en el tema de les noies joves, no? Com les relacions, l'amor romàntic, aquest control, això que semblava que ja s'havia superat i torna a estar molt present en la nostra societat, no? Clar, tot això requereix un canvi de paradigma i també d'actitud per part dels homes. Hem d'anar acabant, Marina, per concloure. Els homes necessiten aquest canvi més que les dones. Ara no tenim temps d'explicar-ho, però moren més per la violència els homes que no pas maten a les dones. Moren moltíssim els homes per la seva pròpia violència i maten a les dones i maten en gran part la natura en aquest moment. I això és enormement perillós. És a dir, cal que els homes canviïn per rebaixar la violència en el món, perquè tenim uns instruments de violència tan bèsties en aquest moment que ara mateix estem parlant de si hi haurà una guerra o una Europa. Imagineu-vos el que pot representar una guerra d'aquest tipus, una destrucció absoluta i absurda. Necessitem canviar els homes i els homes són els primers que han de col·laborar. Núria Parlon, Marina Subirats, moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres, en aquest cas per part de l'alcaldessa també per rebre'ns en aquest espai magnífic que és la CIVA. Fins la propera, moltíssimes gràcies. I encarem ja la recta final del programa i tornem amb el Jordi Sacristán, que està amb l'escriptora Montse Barderi. I ho fem amb una frase que diu: l'amor com la trobada entre persones nobles que es fan el bé mútuament. Jordi, segur que a la Montse Barderi li sona molt aquesta frase. Doncs sí, clar, aquest manual d'amor aristotèlic per a dones del segle XXI és un manual molt recomanable, una de les darreres obres escrita el 2020 que ha publicat la Montse Barderi, que avui ens acompanya. Ella és escriptora, periodista, filòsofa, especialista en estudis de gènere i dona, que la seva activitat pública, principalment a través de l'escriptura, a través de les seves obres, però també com a periodista i divulgadora, i utilitzant sempre la filosofia, que és un dels tres característics del treball de Montse Barderi, projecta reflexions molt interessants, molt didàctiques, molt útils, però també de lectura molt atenta en relació a la igualtat entre homes i dones a la societat d'avui, reflexionant profundament sobretot sobre el sentit i l'amor d'aquest
amor romàntic, del qual parlàvem fa una estona, com una baula determinant en l'engranatge que ha fet millor les societats d'avui. Montse Barderi, moltes gràcies un cop més per ser amb nosaltres i per compartir aquests minuts de programa. La filòsofa Fina Virolés, una de les grans veus del pensament filosòfic a Catalunya i una de les veus solvents i també clares en el debat feminista de casa nostra, deia, i també ho referim per vostè, totalment, assegura, una dona és tot allò que ha volgut ser una dona al llarg del temps. Exacte. Què vol dir això? Vol dir que no hi ha una forma correcta de ser una dona, no hi ha una imatge que configuri una dona, ni el fet d'haver nascut dona, pot ser una dona trans, i pot ser una dona com tu vulguis ser, d'alguna manera et pots inventar a partir del fet d'haver nascut dona. I això és un gran àmbit de llibertat, el fet que una dona de veritat se suposa que ha de fer això o una dona com cal faria allò altre, no? Que això, aquestes frases doncs, es desintegren quan una dona pot ser tot allò que una dona vol ser al llarg del temps. Ens ha de sorprendre encara que un marc teòric i de bones intencions com és l'Agenda 2030 contempli en un dels seus punts el tema de la igualtat? No ens ha de sorprendre, ens sorprendria que no hi fos. És un element essencial que avui en dia ningú es pot permetre ni voluntàriament el luxe de prescindir-hi. En quin sentit? Perquè suposo que hi ha moltes gradacions també, hi ha moltes maneres d'interpretar el problema de la desigualtat entre homes i dones en funció d'allà on vius, del teu país, del continent, etcètera, etcètera. No? Sí, evidentment, no són les mateixes les nostres reivindicacions que el cas de la casta com a més baixa de la Índia per ser una dona, no? O els problemes d'educació de determinats països, el nostre. Però bé, les dones és un moviment revolucionari, transformador, mundial, i que incideix en tots els aspectes i en tots els països. I per tant, els feminismes, en plural, perquè ja no podem parlar d'un feminisme, hi ha molts feminismes i entre ells també es discuteixen de manera sana i positiva, doncs en cada país doncs, treballarà per uns objectius diferents a través també de les pròpies dones de cada país. Al llarg del programa d'avui, en les converses que anem mantenint la Clara i també en el reportatge, veiem que, associat al concepte feminisme i al concepte d'igualtat, continuem transitant per un seguit d'estereotips que són molt difícils de trencar. També sobre aquesta etiqueta de feminisme, continua havent-hi un cert estereotip, tot i que, com ens comentava la Montse Barderi fa uns instants només començar, ja no podem parlar d'un sol feminisme, sinó que podem parlar de feminismes. Exacte. I que fruit d'aquesta diversitat, fins i tot de discussions internes entre els propis moviments feministes, n'està sortint aquests passos endavant que s'estan fent en l'àmbit de la igualtat. Com ha evolucionat aquest concepte estereotipat del feminisme, si és que encara existeix i té un pes molt específic en aquest debat? És que els estereotips, aquestes estructures mentals a les quals partim, hem de ser contínuament vigilants, sentinel·les d'ells. Per exemple, hem començat parlant de l'amor romàntic i hem pressuposat que totes les relacions eren heterosexuals. Aquesta heterosexualitat obligatòria que parla l'Adrienne Rich, no? Aquesta qüestió de dir, bé, la foto que tenim, no? Bé, l'amor, avui en dia hi ha altres formes, hi ha el poliamor, hi ha molt tipus de relacions i la tradicional és encara la que més està normalitzada, però ja no podem parlar-ne com a única exclusiva ni molt menys. I els feminismes doncs, evolucionen en el sentit que hi ha hagut diferents onades, que hi ha hagut diferents objectius, diferents necessitats, diferents. Ara, per exemple, hi ha una discussió entre les feministes més tradicionals que tenen dubtes sobre la teoria queer o les feministes de la teoria queer tenen discussions sobre el tema de la transexualitat, és un tema doncs, que mereix molt debat, però també hi ha a vegades el dolor de que sembla que negui la identitat de l'altre. Bé, tenim conflictes, però aquests conflictes a mi em sembla molt interessants a nivell de la importància del debat. Crec que un dels perills més importants de la nostra societat és la polarització, el fet de que ens creiem amb mi o contra mi,
és un món molt audiovisual, abans en deies de la influència de les audiovisuals, molt eslògan, molt ràpid, molt càpsules de coneixement, passem molt superficialment per les temes, estem a favor o en contra, digue ràpid. Bé, mereixem aquell concepte d'àgora, de debatre, d'incloure tots els segments, també els que ens resulten incòmodos o diferents. M'ha agradat molt aquest plantejament que heu fet d'incloure els homes maltractadors, que expliquin ells també els seus problemes, perquè si no, si tothom està molt encantat d'haver-se conegut amb la seva pròpia teoria, és difícil que entre tots creem realitats noves, no? Pensava que en el debat del feminisme també tot l'avançament que s'ha fet amb el tema del gènere, de la diversitat, sí, de gènere, també ha ajudat molt a aquest debat, no? A l'obrir nous camps, noves mirades, nous conceptes, noves relacions, i que aquestes siguin acceptades, interioritzades en l'àmbit social, també ha ajudat molt al debat del feminisme. Sí, és molt important que ens atrevim a pensar conceptes nous, idees noves. Estava llegint un llibre que precisament em va recomanar la Fina Virolés, la Maggie Nelson, Els Argonautes, d'una relació d'una dona amb un home trans i tot el tema de com tenen un fill junts i com aquesta autora, que és interessantíssima, intenta donar veu tant a l'experiència privada com a la vegada conceptual o estudiosa. Estem realitats noves que mereixen vocabularis nous, discursos nous, i que a la vegada és això, els feminismes són tan amplis, tan transversals, que ja no, ningú jo crec que pot parlar en nom de... No és com un moviment que està sorgint i algú es pot erigir en portaveu. Jo puc parlar des del que més o menys veig, però un altre feminista pot no estar d'acord amb mi. I això, aquest conflicte és part de la riquesa, perquè quan una cosa és tan gran és com si jo et parlés, preguntés, Jordi, què és ser home? Els homes, què opineu d'aquest tema? Dius, perdona, som més de la meitat de la humanitat, les dones. El que opinem és molt difícil explicar-ho. Puc parlar des de mi o com ho veig, des del que he estudiat o els meus referents, però els portaveus ja cada vegada és més complicat i a la vegada necessitem unificar discursos i arribar a conclusions i avançar socialment. Vull dir que és tan ebullició tot. Potser en això la liquiditat no ens ha fet tan mal, no? Com en altres àmbits de la vida social i pública, no? Potser en això la vida més líquida, que flueix d'una altra manera, pot haver ajudat a que això sigui així, no? Bé, nosaltres tenim una societat líquida, com molt bé deia el gran liquador, no? Però la qüestió és també que, sobretot, jo veig una societat en la qual interessem en primer lloc com a consumidors. O sigui, la teva diversitat no m'afecta molt sempre i quan puguis seguir consumint. Jo veig que el món, per mi, la sensació que tinc és que mentre consumeixis no m'importa molt a qui estimis, la teva ideologia, el que sigui, que ens dividim molt entre els que estem exclosos del consum i els que no. Això també, si veus l'univers, per exemple, de grans companyies d'internet, és un univers molt divers. Venen persones amb els anuncis de totes les condicions, de totes les races, de tots els orígens, però a la vegada poden continuar comprant l'últim model de mòbil i allà estan a dins d'aquest, del que és consum. I en aquest sentit penso que això que dic pot ser una mica controvertit, però penso que és més interessant a vegades la llibertat que et dona només ser vista com a consumidora, que viure en una societat d'idees fortes en les quals si tu no compleixes els requisits individuals que se't demanen pots ser expulsada. O sigui, en el fons, a mi aquest consumisme tan terrible em dona una llibertat com a dona. Suposava que en alguns àmbits de la vida aquesta liquiditat, no? Ens ha afavorit més que no pas ens ha perjudicat. Sí, el fet aquest de no... Sí, perquè no imagina't... Tenir patrons molt establerts i que s'han de complir sí o sí, no? Exacte, imagina't, no? És que una dona no pot conduir, és que una dona no pot sortir en un programa de televisió, no? Com està passant ara amb els talibans, no? Que a vegades ells tenen idees molt clares, dogmàtiques, sectàries, i això és el que més pon fals, totalitarismes, les idees de la gent que les té claríssimes. O sigui, prefereixo molt més les persones que dubten, que tenen perplexitats, que no estan segurs de les coses, que aquesta gent que té les idees tan clares.
En la seva darrera publicació, la novel·la La vida autèntica, reflexiona Montse Barderi sobre les relacions amoroses, la soledat, la mort, el pas del temps. Les dones de les ficcions de Montse Barderi són dones empoderades, amb força, sense por a envellir. Sí, l'heroisme, sí. Dones especials, dones cada cop més comunes. Jo penso que és el gran repte que jo m'hi veig. Veus allò que dèiem, puc parlar del que em sento reflectida. Crec que el gran repte del feminisme, que ja deia la Teresa Pàmies, és un feminisme que també tingui en compte les dones grans. Que en aquest sentit penso que tenim un gran problema, perquè som molt més ben valorades en el moment que podem ser considerades com objectivitzables, des del punt de vista de dones agradables, la bellesa que està assumida a la joventut. Hi ha moltíssimes artistes, que no diré els noms, del món, per exemple, de la dansa, que quan han estat joves i altament atractives, normalment les figures d'autoritat, que són homes i crítics, han fet unes crítiques d'elles espectaculars, i quan han anat envellint ja no són tan originals, ja repeteixen, ja no és el que era. D'alguna manera les dones també són de vegades valorades per qüestions d'atractiu, i bé, la típica història de les presentadores de televisió que a certa edat han estat expulsades, o quan més saber tenen, aquesta cosa de que s'ha fet amb els homes, de que els homes, a mesura que passa allò del Silver Fox, no? el zorro plateado, de platejat, té a l'atractiu del Richard Gere, se n'ha parlat molt. Crec que és hora de parlar de l'atractiu de les dones que es van fent grans, que tenen experiència, que tenen coneixements, que tenen una nova seguretat amb elles mateixes i que estan en el moment millor per agafar responsabilitats i no per ser expulsades. I amb això sí que ens hem de defensar, perquè quan deixem de ser un element tan decoratiu passem a l'expulsió. Això ja hem de revelar, les dones. La Montse Barderi citava ara fa uns instants la Teresa Pàmies, sí. Va ser la comissària de l'any Pàmies l'any 19, ara s'han publicat les cartes de la Teresa Pàmies en un volum, m'agrada escriure, m'agrada rabiosament. Sí. A vostè també li agrada la relació epistolar, no? Vull dir, vostè no. També, Montse Barderi, escriu cartes. Pàmies era una feminista a pedra picada. Mm-hmm. En quin sentit? Bé, aquest llibre que nombres l'ha fet el Sergi Pàmies amb la Mossad Bacardí, i des d'aquí la meva felicitació per un llibre tan fantàstic que vam poder presentar a Sabadell. I em deia si era una feminista de pedra picada, totalment, una feminista molt poc reivindicada com a tal, i que té llibres boníssims com Mascles no masclistes, que és d'una erudició i d'una importància més... Es veu la Pàmies que té ganes com de dir, escolteu-me, sóc una autora que considereu popular, vaig a fer com una tesi, i és d'una saviesa i d'una capacitat de documentació i de treball que és referenciada. Ens ha agradat tancar aquesta conversa amb la Teresa Pàmies, perquè sí. És un dels referents de la Montse, però també perquè la Teresa Pàmies, a través del seu amor pels boleros, ai, sí. També concretava aquesta idea de que es pot ser romàntic, es pot viure relacions d'amor, que a vegades eren tortuoses, sí. Però que també aquest concepte romàntic forma part de la vida i que, per tant, l'amor romàntic, com ens deia fa uns instants la Montse, no ha de per què ser aquest embolcall que d'alguna forma et porta cap a una determinada manera tòxica de viure les relacions. Jo ho veig així. Sé que és un discurs poc habitual, però jo entenc que el romanticisme no ha d'equivaldre a maltractar l'altre. Però per un maltractador entenc que és un bon instrument, perquè evidentment si aquella persona diu és que en el fons m'estima, li he de donar una altra oportunitat, pots entrar en un pou sense fons. Jo crec que el més important amb el tema del maltractament és el fet de parar-ho quan és petit. O sigui, he parlat molt del maltractament de baix voltatge, que és que d'alguna manera el maltractament ningú comença donant-te una pallissa o matant-te, evidentment. Comencen amb petits controls del mòbil, amb petits de com vas vestida o no m'agrada que surtis amb els amics quan jo no hi sóc. Aquí és quan s'hauria de començar a tallar, perquè si no l'arbre es fa cada vegada més gros. Però tots els arbres comencen amb un brot tendre. Si pots, no ho permetis, perquè el que fem és... Bueno, és un malentès,
tu dones més perquè l'altre d'alguna manera reflexioni i el que fas és empoderar-lo perquè la propera es vegi com més envalentonat per collar-te més o per maltractar-te més. Doncs acabem d'alguna manera el programa tal i com l'hem començat. Montse Barderi, ha estat un plaer compartir aquesta estona de conversa amb vostè. Un plaer, gràcies. Gràcies. Clara, nosaltres ho deixem aquí, és moment gairebé ja de tancar el programa i gairebé l'hem tancat d'alguna manera tal i com hem començat parlant d'aquest amor romàntic i sobretot de la gran disrupció en l'àmbit de la igualtat com és el tema de la violència de gènere. Doncs sí, Jordi, moment ja de posar el punt i final en aquest tercer programa Espai Públic 2030. I ho fem des d'aquest espai que ens ha acollit avui, la CIVA, el Centre de Recursos per a Dones, referent a l'Estat i que ens ha servit per parlar avui d'igualtat de gènere. Amb vosaltres ens trobem ben aviat per parlar de nous objectius, en aquest cas, fi de la pobresa i fam zero. Gràcies i fins aviat.